Sota la presidència de Joan Renyer, la Diputació de Lleida ha sanejat els comptes de la institució a nivells històrics. L'endeutament s'haurà rebaixat en 27 milions d'euros al final de mandat. A hores d'ara, la Corporació Lleidatana se situa entre les institucions que millor s'ajusten als preceptes que estableix la llei. En concret, es troba per sota del llindar màxim del 75% d'endeutament, circumstància que no es donava des de feia molts anys. Aquest equilibri entre ingressos i despeses és fruit d'una política i una gestió que es basa en la contenció i l'optimització de recursos. Un dels objectius de l'equip de govern i meu personalment a l'inici d'aquesta legislatura va ser precisament el de portar el nivell d'endeutament de la institució, de la Diputació de Lleida, a situacions plausibles. Ens trobàvem fa 3 anys amb un nivell d'endeutament del més del 115% dels recursos ordinaris de la pròpia Diputació, la qual cosa és una quantitat, un percentatge, al nostre entendre, excessivament elevat i, en tot cas, hem fet un esforç en aquest sentit, amortitzant cada any quantitats importants d'aquest deute i, en aquests moments, aquest any 2014, acabarem l'any en tota seguretat per sota del 60% d'aquest nivell d'endeutament. 60%, que està molt per sota també, d'aquest 75% que l'Estat, amb la nova llei de racionalització i estabilitat pressupostària, marca i, per tant, estarem a un nivell més que adequat, diríem, de nivell de deute. Haurem amortitzat en aquests 4 anys en prop de 26 milions d'euros, la qual cosa ha estat un objectiu també marcat perquè la institució entenem que en un moment determinat en què convingui i sigui necessari poder anar a entitats financeres a demanar, a buscar un finançament d'alguna de les obres o de les urgències que en algun moment puguin haver-hi, puguin succeir, doncs puguem tenir la capacitat de poder fer, no? El canvi més important o la feta més important es va produir ja el 2012 perquè vam instaurar el procés telemàtic de gestió de tot el procés de despesa i això ha fet que els processos siguin molt més de pressa i després sobretot ens permet que la despesa sigui més descentralitzada, que els operadors dels serveis puguin treballar des del servei sense necessitat de passar prèviament per intervenció. I en l'actualitat, el canvi que hem fet per adequar-nos a les previsions de la legislació actual ha estat que hem revisat des del mes de gener els processos actuals de despesa per intentar racionalitzar-los i simplificar-los. Les dades del mes de març d'aquest any situen el deute de la corporació en un 62,47%, 2 punts menys que al desembre de 2013, la qual cosa demostra aquesta tendència reduccionista de l'endeutament. L'amortització també va acompanyada d'una disminució del temps de pagament de les factures als proveïdors. L'objectiu de la corporació és situar-se encara més per sota del termini màxim de 60 dies de pagament que estableix la llei. Al mateix temps, i també en l'àmbit econòmic, i per un criteri d'absolut respecte als proveïdors de la institució, de la Diputació, ens hem exigit també que els pagaments estiguessin enmarcats dins de l'àmbit legal i, per tant, hem baixat el període de pagament. En aquests moments estem als voltants de 55 dies des que es presenta la factura a l'hora de pagar tant en la Diputació com qualsevol dels seus organismes i fundacions dependents i, per tant, absolutament dins de la regla i de l'àmbit que planteja la llei de morositat i la llei de pagament, no? Per tant, això ens enorgulleix també, entenem que tant i en quant sigui possible, i hem de fer sempre que sigui possible, els proveïdors que donen serveis a les institucions, en aquest cas a la Diputació, doncs han de tenir la garantia de poder cobrar adequadament i al temps, al moment. Això s'aconsegueix mitjançant la modificació dels procediments en la gestió administrativa que permetran agilitzar el pas corresponent a la signatura del responsable que autoritza el pagament de les factures. La Diputació de Lleida realitza un seguiment trimestral de l'execució del pressupost per garantir el correcte compliment de la Llei d'Estabilitat Pressupostària aprovada l'any 2012 per reduir el deute públic. De manera permanent i continuada, el Departament d'Intervenció tramet informació sobre l'estat dels comptes al Ministeri d'Economia i Finances. El compliment del principi d'estabilitat implica l'existència de superàvit o equilibri estructural entre ingressos i despeses.